tots aquells que tingueu espelmes, les aneu distribuint al voltant de la difunta. Retirem-nos una miqueta, sisplau, per deixar a la vista el fèretre de la nostra sardina. Farem un minut de silenci per tal d'elevar les nostres pregàries en memòria de la sardina. Bé, ja ha passat el minut. Volem agrair molt especialment a l'arquebisbe Pla la seva presència avui aquí, perquè sabem que darrerament se li ha girat força feina. Ara ha de trobar-se amb els seus companys de professió, entre cometes, i escollir un nou líder per la seva església. El que sí que us demanaríem, sisplau, als nens, és que us poseu a l'altra banda. Ja sabeu ara com estan les coses de complicades. Passeu els nens a l'altra banda, sisplau. Els nens, sisplau, a l'altra banda, que després mai se sap com acaben les coses. Ben lluny, allà els escoles. Bé, abans de res, agrair-vos sincerament a tots els que esteu aquí, que avui us hagueu sumat en aquesta nova edició de l'enterrament de la sardina. És cert que el primer any potser érem una dotzena, el segon vam ser uns quants més, i ara, evidentment, Déu-n'hi-do, la gent que ha començat a treure el cap per aquesta trobada, per aquesta activitat. Volem també agrair al districte de Sant Andreu, tot i que esperàvem que avui hi haguessin les autoritats. Sí, estan aquí les autoritats, un fort aplaudiment per les autoritats que també ens han acompanyat. El Centre Municipal de Cultura Popular de Sant Andreu, amb la Pilar al capdavant. I de ben segur, perquè he arribat tard i no m'ha donat temps, igual em deixo algú, si em deixo algú m'ho dieu, a la gent del TEP que estan aquí acompanyant-nos amb els seus tabals, el Foment Sardanista, l'Associació de Puntaires, la Germandat de Bocaires, Llevanters i Grallers, i ben segur que em deixo algú, sobretot gràcies veïns i veïnes de Sant Andreu. El senyor conseller, sisplau, si vol fer acte de presència, passa. Gràcies. Bé, com cada any, per no allargar massa el tema, llegirem el pregó que, amb motiu de l'enterrament de la sardina, n'hem editat cada any. Diu així: la nostra colla estimada, la que és més agermanada, aquest i cada any a Sant Andreu pensa fer una gran diada. I amb aquest noble motiu, mitjançant aquest pregó, té el gust de convidar a la gent del poble, autoritats, altres bestioles i tothom que hi vulgui anar. Quan el gloriós carnaval fineix a gran gatzara, sortim plegats al carrer amb solemne processó
pregant per sa ànima. Les llàgrimes, com d'un càntir, que dels ulls en ragen, són com perles del cervell en moscatell transformades. Nostres ais seran olers i els nostres plors seran rialles i nostre sentiment serà humor, sal i vinagre. L'enterro de la sardina serà un acte memorable. No li mancarà taüt, capellans, músics ni guàrdies, ni torxes ni notari que doni fe, ni escolans ni cantaires. De la plaça de Can Fabra surt nostra caminada. De la plaça de Can Galta surt nostra caminada, amb la sardina ben encaixada, cap trist, cua pensida, lluances i plors, per Campeny fan la baixada. Xino-xano cap a Orfila, amb les autoritats, totes al balcó, lluirem el cos erm de la víctima i llegirem aquest pregó. I si no hi són, els del balcó, ells s'ho perden. Altra feina deuen tenir, però que pensin que és el poble qui marcarà el futur de venir. Passarem per carrers i places, totes elles del nostre entorn. Anunciarem a veïns i veïnes que arriba l'època de la tristor. I podríem enterrar-la sota terra en una caixa o en un caixó, però farem un pa amb tomàquet i ens la fotrem com a bacons. Esperem, doncs, andreuencs i distingides andreuenques, que us dignareu a seguir nostra passejada macabra, perquè si no, penedits quedareu. Paraula. Bé, i per tal d'agrair a les autoritats del balcó i a les que estan aquí baix la seva presència, tenim un present que any rere any portem, això sí, el anem renovant. Teniu el present pel senyor conseller? Una caixa dintre d'una altra caixa. Què serà? Una llauna de sardines. Son naturales en el cabello. Si us sembla, farem un altre minut de silenci, sentirem els plors de les planyideres i seguirem la nostra processó de tornada cap a Can Galta. Bé, doncs, abans de reprendre la nostra passejada,